Hola, booktubers! Soc la Laia Reventós i tinc 13 anys. Vaig a l'escola Badruna Vilafranca i avui us explicaré el llibre que m'he llegit de l'Egilant, que s'anomena L'habitació de ma germana. És un llibre de l'autor Pep Coll i és de l'editorial Estrella Polar. És un llibre autoconclusiu, o sigui que no és d'una saga. És un llibre molt entretingut i personalment m'ha agradat molt, per això li poso un 9,5 de 10. Aquest llibre va sobre una noia que se li mor la germana i que intenta buscar qui l'ha matat, o sigui, intenta resoldre l'assassinat amb l'ajuda d'un amic seu. I troba diferents sospitosos, i al final no te l'esperes, però no us l'explicaré perquè vull que us llegiu el llibre. Us ho recomano perquè és una història molt entretinguda i que és molt fàcil de llegir, o sigui que no se't farà gens pesat. I per cert, us recomano a alumnes entre 12 i 15 anys aproximadament. El que m'ha agradat més és el final, ja que és espectacular i molt inesperat. I ara, el que no m'ha agradat tant és que és un pèl llarg, 150 o 200 pàgines, però que es llegeixen bastant ràpid. Un punt positiu del llibre és que t'ajuda a reforçar el vocabulari, o sigui que utilitza un vocabulari més cult. També és un llibre que parla de temes molt importants, com el racisme o l'amor cap a un familiar o amics. Aquest llibre em transmet tristesa, però a la vegada felicitat i amor. Us recomano que us el llegiu, ja que si no us esteu perdent una lectura espectacular. I fins a la pròxima, lectors! Espero que us hagi agradat.